Hola, sóc en Tomàs Jofresa i estic aquí per convidar-vos a una masterclass solidària que organitza el Club Claró el proper dia 23 d'abril, el proper dijous, dia de Sant Jordi, amb la intenció de recaptar fons per l'Hospital del Mar. La idea és recaptar fons per tenir i adquirir més material sanitari per poder combatre aquesta situació que estem vivint tots. Així que ja ho sabeu, serà un moment motivador, un moment molt maco, i podeu fer aquesta aportació econòmica també a través de migranodearena.org o des de claró.cat. Vinga, som-hi, allà hi serem.